L'apuntador aquí a la sala d'Eket amb Cacòfoni, un muntatge molt potent. Ens acompanya la Clara Ramon, el Pere Salazar i la Sandra Pujol. Moltes felicitats perquè és una autèntica marató. Interpreteu amb molts personatges, a més amb un ritme trepidant. Com ho esteu vivint, tot això? Doncs molt bé, no? Sí. Molt contents, la reacció del públic està sent bastant bona i ha sigut un procés molt fàcil. Des d'inici, del principi, quan començàvem a assajar, fins ara, molt divertit, molt fàcil i molt gratificant. Molt a partir del joc, no? Sobretot vosaltres que feu tants personatges, molt de jugar a cada situació, a veure què podia portar cadascú en personatges una mica més estrambòtics, no? Sí. Jo crec que és de les funcions més que realment sí que té un ritme que és, ara ho deies, no? Com una marató de, perquè no només és canviar de personatge, sinó que a nivell escènic hi ha tot una coreografia de micros, d'objectes, de posicions i tal, que realment està tot mil·limetrat. Pot semblar que alguna escena sigui així com molt col·loquial o amb un rotllo més orgànic i tal, però està tot mil·limetrat, la veritat. Crec que aconseguiu una cosa molt important, que és que el públic pràcticament des del primer minut es fica dintre. Suposo que és una mica a conseqüència del que diu la Sandra, de tot aquest engranatge que fa que el públic el xucla i es fica dintre. I penso que és amb el públic tan jove com vosaltres, com una mica el més gran com nosaltres, perquè en realitat les xarxes socials són per tothom, positives i negatives a la vegada, tant pels joves com pels no joves, no? Sí, ara portem 2 dies fent funcions matinals per a instituts i estan venint persones de 15 a 18 o 14, com adolescents. I realment és una funció completament diferent, o sigui, reaccionen a coses que els adults no reaccionen, estan molt posats dintre de la història i els sentim que estan com vius, que van comentant, o sigui, funciona moltíssim i després al públic dels vespres també la reacció està sent molt bona perquè el text està escrit d'una forma que és molt fàcil, no? Dona la sensació que ho podríem estar improvisant. El dispositiu que han creat el Marc Salicru, l'Arnau, la Judit Colomer, també fa això que dius tu, no? Que el públic està i que realment l'espai comença aquí i la gent està asseguda aquí. Tothom està molt a dintre, realment. Quina diferència hi ha entre la reacció del públic més gran a la del més jove? Potser, a veure, els adolescents, sobretot quan vas en grup, no? Amb la classe, jo crec que no es deixen emocionar tant com sí que s'emociona la gent del públic de la nit, no? Que al final veus molta gent plorant i potser no es deixen afectar, però jo crec que sí que els hi parla directament i se senten molt interpel·lats. Parla de moltes coses, de judicis per suposades violacions, d'atemptats, i parla sobretot del mal i el bé que poden fer les xarxes socials. Com ho veieu vosaltres? O heu viscut algun episodi semblant al que li ha pogut passar a l'avi? És a dir, que a partir d'una opinió, un influencer que va cap amunt, pot ser l'ascendència caiguda d'un influencer. Vosaltres com ho viviu des del punt de vista de la realitat vostra? A veure, jo en primera persona no em sento gens identificada perquè també l'ús que fa jo de les xarxes no té res a veure amb el que expliquem aquí a Cacòfoni, però sí que crec que a Catalunya hi ha hagut casos de persones que s'han posicionat a xarxes i de cop se les ha linxat o se les ha alabat i després se les ha linxat i acostumen a ser relacionades amb moviments feministes. Crec que s'aprofita per dir no eres tan bona feminista, no? I hi ha molta violència masclista a les xarxes que estan a punt de que algú la cagui per poder començar a insultar, no? Els hates. I passa molt. És que cada dia hi ha algú que mira, avui estan linxant aquest, no? Sí. És que s'ha d'anar molt en compte perquè és clar, tothom està escudat darrere d'una pantalla, sembla que no estiguis atacant directament una persona i és molt fàcil de cop assetjar algú. Però sí, s'ha d'anar en compte. Es linxen més influencers dones que homes? Jo no sé, no tenim les dades, sincerament, però jo sé d'unes quantes dones que les han linxat i no tants homes.
Com haurien de ser les xarxes? I per què passa més això aquí que no pas potser a altres llocs o a tot arreu passa igual? Jo crec que a tot arreu passa igual. Jo deia que a Catalunya tenim com exemples per aquesta cosa de sentir-ho a prop, no en primera persona, però com de tenir-ho molt a prop, saps? I de poder dir, hòstia, és que algun dia jo diré alguna cosa i potser se'm gire l'altre i d'aquí i tampoc soc una persona tan important enlloc, saps? Llavors, jo no sé com haurien de ser les xarxes. Crec que les xarxes són i el tema és com ens hi relacionem i quin ús en fem nosaltres. Que no tinc resposta tampoc. No. No, és que jo estic igual, estic constantment intentant descobrir quin ús haig de fer de les xarxes, quina és la manera més sana de portar les xarxes. Jo crec que sí, clarament, ser conscients de que no és una realitat, que tot també és ficció a les xarxes socials i no prendre-s'ho tot com... Bueno, és un món a part. Creu que poden arribar a situacions extremes com les que passa a aquesta obra? Sí, totalment. No ahir sortia la notícia, no?, que Mark Zuckerberg de cop ha hagut de demanar disculpes perquè ja se l'acusava de tot el mal que ha fet les xarxes socials, de molts menors que han patit suïcidis i tot el mal de la pressió estètica a les xarxes. Jo crec que fa molt de mal, i sobretot als adolescents. Una obra de la qual sortireu remoguts, amb ganes segurament de lluitar perquè coses com aquestes no passin, i on veureu una obra absolutament coral, on estan ells tres i d'altres que passen hora i mitja, més d'hora i mitja, hora 40, que no paren. Disfruten ells, s'ho passen bé, fan jocs, juguen entre ells i nosaltres també ens provoquen moltes reaccions. Clara, Sandra, Albert, moltes gràcies i molta merda amb aquest